Xènia, moltes felicitats! És natural que una primera experiència incomodi, impacti o fins i tot generi por. Trobaràs, però, que quan t'hi endinses, tot allò que coneixies pren un altre sentit. Aquella cançó que sonava de fons. Aquell castell de focs que t'encega. L'escalfor de les espurnes. La gent amb qui et trobes a gust. Tots són moments que forjaràs a la teva pròpia manera, creant els teus propis records. Records de festa, records de premiar.